El passat dilluns 14 de març es va celebrar el ple del mes de març de l'Ajuntament de Premià de Dalt, que va començar amb la delegació de la regidoria d'Hisenda, fins ara a càrrec de l'alcalde Josep Triadó, en favor del regidor de Comunicació Alejandro Costa. L'alcalde va assegurar que el regidor Costa està més que preparat per assumir les funcions de la regidoria d'Hisenda. El senyor Alejandro Costa té la capacitat, té la il·lusió, fa temps que ja també porta treballant aquests temes de pressupost, d'ordenances i bé, i crec que està preparat per poder-ho tenir, i a més ell també crec que és un tema que a ell també li agrada i llavors crec que s'està perfectament preparat per portar-ho de manera adequada. Posteriorment d'aquesta delegació, tots els grups polítics van votar a favor de la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci de Normalització Lingüística. Després es va procedir a l'aprovació d'un assumpte d'Hisenda i un altre d'Urbanisme. En quant a Hisenda, el ja regidor Alejandro Costa va rebre l'aprovació al reconeixement extrajudicial de crèdits gràcies a que tots els grups polítics van votar a favor, a excepció de la Crida de Premià de Dalt, que es va abstenir en considerar que s'hauria pogut fer millor. Pel que fa a urbanisme, es van aprovar 2 punts que feien referència a 2 modificacions urbanístiques a la finca Tecla Sala. D'una banda, la del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal i de l'altra, la del Pla Especial de Protecció de Patrimoni. Els propietaris d'aquesta finca projecten fer-hi un hotel o un geriàtric. Tots els grups municipals van votar a favor, menys la Crida, que va votar en contra en considerar que fer un hotel de luxe no va a la seva línia urbanística i que no tindrà beneficis per a la ciutadania. El grup socialista també va assegurar que no els agrada aquest model, però entenen que els ens privats també tenen els seus drets i que aquests s'han de respectar. Partit Socialista de Catalunya i Crida Premià de Dalt van presentar una moció per donar suport a les mobilitzacions i accions contra el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre per liderar una resposta unitària en contra de la decisió del govern espanyol de fer el transvasament. La moció va rebre el suport de tots els partits polítics menys el Partit Popular, que es va mostrar a favor del pla presentat pel govern de l'Estat. I nosaltres el que fem és una moció de suport amb aquests col·lectius que fa molts anys que protesten per la baixada dels cabals del riu Ebre i que realment ells viuen allà i veuen perillar la seva supervivència, tant de la supervivència agrícola, pesquera i del sistema ecològic que hi ha en el delta. A part d'aquesta moció, Crida Premià de Dalt va presentar 4 mocions en solitari. La primera d'elles proposava donar suport a les mobilitzacions i referèndums contra la LOMQE, el model universitari 3+2 i l'escola pública, però es va deixar sobre la taula per a tractar de consensuar-la entre els diferents partits amb representació municipal, en especial en un acord de text que instava l'Ajuntament a desobeir aquesta llei espanyola. En aquest sentit, Crida Premià de Dalt s'ha compromès a modificar-la lleugerament per tal d'aconseguir tirar la moció endavant. La segona moció presentada per la Crida, de suport al compromís de les escales i el correescales, tampoc va prosperar perquè només va rebre els vots dels seus 2 regidors. Aquest mateix grup va presentar una moció perquè l'Ajuntament rebutgés la inhabilitació del líder de l'Esquerra Abertzale, Arnaldo Otegi, el qual ells consideren un exprés polític. El Partit Popular es va mostrar clarament contrari, posant d'exemple com a pres polític el líder africà Nelson Mandela. També el PSC es va mostrar contrari, assegurant que qui ha aconseguit que ETA deixés de matar han estat els cossos de seguretat de l'Estat amb la col·laboració de la policia francesa. Convergència i Unió va donar llibertat de vot als seus regidors i la moció va quedar rebutjada amb 8 vots en contra, 5 vots a favor i 4 abstencions. En l'informe de regidories, la regidora de Cultura, Emma Escolano, es va mostrar orgullosa de l'èxit de les 2 actuacions del cicle Senars i va anunciar que aquest dissabte es farà la tercera actuació al Teatre Sant Jaume, amb l'actor Toni Albà i el seu espectacle Bufonant. La regidoria d'Igualtat, Magda Julià, va resumir l'èxit de la Setmana de la Dona coincidint amb el 8 de març, mentre que el regidor de Comerç, Carles Medina, va recordar que s'ha inaugurat l'exposició Consum com som, per commemorar el Dia Internacional del Consum. Un cop acabades les preguntes dels grups de l'oposició, es va anunciar que el pròxim dilluns 11 d'abril el periodista Carles Capdevila vindrà a Premià de Dalt per oferir una xerrada sobre educació
motiu pel qual el pròxim ple es retarda una setmana. Serà el següent dilluns, el 18 d'abril.